estem celebrant el tercer torneig de primavera del Club Natació Olot. Hi ha hagut molta expectativa, ha anat molt bé, més de 25 parelles, entre nois i noies, 4 categories, masculines i femenines, i bueno, ens estem passant tots perfecte, el temps acompanya. Aquest any és el segon any que em presento en el torneig de primavera del Club Natació Olot. M'he fet amb el segon lloc de plata. L'any passat també em vaig presentar, m'ho vaig passar molt bé i també vaig fer plata i espero l'any que ve poder-me presentar perquè m'agrada molt i em passo molt bé. Realment és la primera vegada que participo aquí a aquest torneig, a la tercera edició, perquè m'han convidat i el temps acompanyat, ha estat una gran experiència, 25 parelles crec que eren les que han participat aquí, jo jugava a la categoria d'or i 6, ara estem a punt de disputar la final, que també sempre fa gràcia, i res, animar a tothom a que vingui aquí per l'any que ve en edicions posteriors, perquè l'organització realment ha sigut fantàstica. Bé, estem lliurant els trofeus d'aquest tercer torneig que hem fet de pàdel, torneig de primavera, que ha tingut molt bona acceptació, uns partits molt bons i esperem que, bé, ara ja serà de cara a la festa del soci que farem el mes de juny, farem un torneig, podríem dir, més amistós i llavors a la tardor farem un nou campionat. Us convidem a tots, els aficionats al pàdel, que participeu, que aneu participant i que gaudiu d'aquestes instal·lacions del club. És la segona edició que participo en aquest concurs de pàdel. En aquesta ocasió hem quedat semifinalistes. Estem molt contentes perquè l'organització ha estat estupenda, el temps també ha acompanyat i la veritat és que ens ho hem passat fantàsticament bé. Tant l'organització com els equips, com totes les que hem participat. Fem un equip molt important de noies, que realment tenim nivells diferents, però la veritat és que dins la pista juguem, hi ha molta competitivitat i la veritat és que l'important és participar, però clar, també ens agrada molt guanyar. Home, això tothom, eh? Molt bé, ens ho hem passat molt bé, l'organització fantàstica i realment el Club Natació Olot ha tingut una bona organització i una bona acollida a totes les jugadores i tots els jugadors.